des de fa molts anys ja no tenim aquelles 6-0 en línia de tir, aquelles 6-0 basculant i prou, sinó que hi ha molta més pressió, es poden veure jugadors fora de 9 metres. Creiem que era interessant que 3 ponents de luxe ens portessin els seus conceptes. Se'ls ha assignat a cada un d'ells una defensa d'una teoria de la 6-0. No és que ells l'hagin escollit, sinó que des de la federació els hem assignat defensar un punt concret de la defensa 6-0. El Sergio Pozo, entrenador del CAC 7 Granollers del segon equip, que serà aquí amb nosaltres, ens defensarà, com podeu veure, la defensa 6-0 amb la pressió dels defensors centrals, dels centrals de la 6-0. Després seguirà Lorenzo Rueda, entrenador de Sant Martí Esport de la divisió de Nord Plata, el que hem de felicitar, que ahir va aconseguir una victòria important. Ha acabat d'arribar i li agraïm el seu esforç, perquè ha acabat d'arribar de jugar i ràpidament aquí s'ha incorporat amb nosaltres, que ens farà la pressió als imparells, la defensa 6-0 amb pressió dels segons als imparells. I per acabar, Fernando Barbeito, aquí tornem a tenir aquí entre nosaltres, exentrenador del Duhai es pronuncia? Duhai de Qatar, i la setmana que ve també serà seleccionador català absolut masculí al partit de Granollers, que ens pensarà la pressió als parells amb els segons. Són 3 opcions diferents de la defensa 6-0, no són les úniques, són les 3 que hem triat, que són potser les més comunes, i cadascú intentarà defensar la seva postura que li hem assignat nosaltres. No és que sigui una cosa que ells defensin a capa i espada, sinó que ells intentaran portar-nos una miqueta de llum sobre cada tema. Per tant, Sergio, quan vulguis, ja pots començar. Bona tarda a tothom. Jo una mica començaré pel que ha dit el Pau. A l'hora de plantejar aquesta sessió, vaig estar mirant una miqueta què és allò que entenem com a defensa 6-0 i buscant una miqueta entre els apunts que tenia i tal i coses d'aquestes per fer-ho més protocolari em vaig trobar amb això. I la veritat és que em va xocar força, perquè et poses a mirar coses i sobretot en el tema dels inconvenients, doncs clar, veus coses com pèrdua de profunditat, la cessió del ritme d'atac i crec que és molt diferent del que ara, per exemple, ens estem trobant. Jo, per exemple, us posaré molts exemples de la categoria on estic entrenant actualment, que és Primera Nacional, i ens trobem amb coses que sí, són 6-0, però no tenen res a veure amb el que aquí esteu veient com a defensa 6-0. Per exemple, el primer que us posaré és un vídeo de Sarrià d'aquesta temporada, on és un equip que està pressionant a imparells, està pressionant parells, estan sortint els tercers i la veritat és que no els està anant gens malament. Fixeu-vos en aquesta situació on els 2 segons estan fora, molt, corren els tercers, és una situació i la veritat és que no és d'un partit concret, sinó que sovint ho fan. Fixeu-vos ara el tercer punxa ja una miqueta allà, que és el que després parlarem, una mica això, no? De la meva part, que és la pressió dels defensors centrals, hi ha un equip que ho treballa, ho porta treballant molts anys, que és el Sant Esteve Sesrovires. Aquí hi ha una acció on hi ha una trajectòria llarga del lateral i el tercer puja, tot i que després ja analitzarem una miqueta més. I per trencar ja amb tot el que habitualment tenim com a idea de la defensa 6-0, us poso una cosa que a mi en el seu moment em va sobtar molt, que és un equip basc, el Trapagaran, que, hòstia, ens toca jugar contra un equip basc que defensa 6-0, t'imagines tots allà a la línia, i et trobes amb coses com aquesta. Els 2 vídeos següents són d'ells, i la veritat és que em va sobtar molt i la veritat és que ho teníem molt ben treballat. No és que sigui anàrquic, sinó que veies que responien de similars maneres a situacions concretes. Aquesta és una altra. Un equip que en principi defensa 6-0, jugadors bascos... No sé, em va sobtar molt i volia començar per aquí perquè, tot i que els 3 treballem temes diferents, penso que és important que veiem que això ha anat evolucionant i realment no ens estem trobant gaires defenses 6-0 allò a la línia i, com deia en Pau, a veure què passa. Per tant, jo trencaria una miqueta amb aquests inconvenients. Evidentment, si obrim una defensa 6-0 apareixen uns altres tipus d'inconvenients, però aquesta és la nostra tasca, intentar solucionar el que deixem desprotegit, buscar la manera d'intentar solucionar-ho.
Vaig una miqueta més al tema que em toca a mi, que és la pressió dels defensors centrals. Jo, com deia el Pau, aquesta temporada, per exemple, no ho estem utilitzant per una qüestió de la tipologia de jugadors que tenim. I penso que a l'hora de triar aquest tipus de defensa hem de tenir molt clar i triar una parella de defensors centrals que estigui centrat en les condicions que nosaltres li volem demanar. La paraula triar no m'agrada perquè pocs de nosaltres podem triar, sinó que hem de formar. O sigui, si jo vull defensar amb els tercers profuns, he de buscar uns tercers que treballin molt bé l'anticipació, que puguin defensar amb espais oberts, i això és molt important. Després, hem de crear vincles entre els dos defensors centrals. Jo ho tenim molt a prop, en el meu cas, com veieu la foto, penso que són un exemple de defensors centrals. En quant a comunicació, quan un puja l'altre ja sap com reaccionarà, i aquesta complicitat que moltes vegades va més enllà de la pista, o sigui, penso que és molt important perquè és una zona on si som dèbils es trenca tot el sistema defensiu. I després tenim molt clares les consignes marcades i els objectius. Què pretenem amb aquest tipus de defensa? No sé si es veu aquí. No. Diu dificultar la circulació de pilota. Evidentment, si nosaltres traiem a un dels tercers cap a dalt, hem d'intentar que els laterals sempre hagin de començar amb vot i que hagin de prendre decisions complicades i precipitades. Per exemple, no tots els equips a la nostra categoria ataquen amb un esquerrà al lateral dret i aquí és un bon moment perquè un dels defensors centrals punxi. Com veureu en aquesta ocasió, els vídeos que us posaré és de fa 2 temporades pel simple fet que penso que aquesta defensa és important que els dos tercers defensius tinguin qualitats molt diferents. Per exemple, veureu que un dels tercers era en Pol Valera, és un jugador que no ens entra molt al cap que pugui ser un tercer defensiu, però és un tio que té molt bona anticipació, és capaç de sortir, és capaç de defensar el pivot, i veureu que el seu company té característiques una miqueta diferents. Fixeu-vos en aquesta situació on el lateral dret és dretà, ha de començar amb vot i ja tenim l'emparellament del tercer amb el central. Per tant, a partir d'aquí ja hem aconseguit una miqueta això i una presa de decisió que l'exterior llegeix molt bé. El següent punt és evitar els llançaments de la zona central. O sigui, el que dèiem abans, no tant amb el blocatge, sinó poder sortir a contactar i que el llançament, si ha de ser llançament exterior, que sigui de molt lluny. I llavors sí que entra el tema del blocatge. Però si no, intentar que sempre hi hagi contacte. Situacions que són habituals, de lateral anar al centre, sortir a tocar i que el llançament no sigui còmode. I per últim, dificultar el joc amb el pivot. Evidentment, jo penso que la gran dificultat d'aquesta defensa és quan ens trobem el pivot a la zona central. Perquè qui surt, quina consigna donem, això és important deixar-ho molt clar, i intentar que no juguin el 2 contra 2 amb els dos defensors plans, sobretot amb jugadors, quan el central ve a jugar el 2 contra 2, que no deixem que hi hagi línia de passada. Sobretot si un dels dos tercers surt de manera profunda, l'altre ha d'estar sempre en línia de passada. Aquí, per exemple, surt un i l'altre, tot i que està d'aquella manera, està pendent del passe pivot, de poder ficar la mà. La situació sí que és veritat que no està gaire ben atacada. Com a consignes generals, aquestes són les consignes que jo en el seu moment donàvem, en aquest cas, als defensors centrals, però jo crec que coincidirem molt en que el jugador que surt ha d'evitar que el jugador en pilota vagi a punt fort, ja sigui en pilota o amb la mateixa trajectòria, orientar-lo sempre cap a punt dèbil, que després és molt més fàcil de controlar un jugador en la sortida a punt dèbil. I el defensor que es queda amb el pivot, nosaltres els diem que han de trepitjar 6 metres, en el moment que el pivot vulgui fer un lliscament, aquell lliscament ha de ser per davant, perquè si no és quan realment ens descomptem. I després valorar la profunditat.
Jo des de... sempre he estat a la formació i amb tot tipus de defenses sempre els he comentat que han de ser tot lo profund que vulguin, sempre i quan puguin arribar a les ajudes. No és la mateixa distància que pot pujar un jugador que té moltes cames, que després arribarà a l'ajuda, com un que li costa una miqueta més. Per tant, la seva profunditat ha de ser diferent. Després, en funció del partit o del rival o del que vulguem, podem col·locar els jugadors allà on ens sigui més productiu a nosaltres. Ara veurem situacions en les quals el central encara no ha rebut pilota i hem d'intentar obligar una miqueta els laterals a començar des de parats, amb bot, perquè el seu rendiment sigui menor. He preparat una miqueta aquí les situacions aquestes. Aquí està molt clar la situació aquesta que tenim aquí, on aquest tercer, el seu oponent directe és aquest, i aquest donem la profunditat. Sempre pensant que si aquest jugador va al centre, ell pugui arribar a una ajuda, o sigui, fer una petita ajuda preventiva. Important que aquest defensor sempre estigui trepitjant 6 metres per si el pivot vol lliscar, que ho hagi de fer per davant. Aquí una miqueta la simulació, com quedaria. I sobretot molt important aquesta situació d'aquí, perquè, per exemple, en una de les situacions que ens ha ensenyat l'Antonio Rama abans, surt el tercer i el pivot llisca per darrere. És important que aquestes esquenes quedin cobertes, perquè si no després et trobes de tercers que et diuen no, és que no surto perquè després el pivot em guanya per darrere. Aquí una miqueta ja més complicat perquè hi ha una presa de decisió a l'hora del segon o tercer, però és més o menys la mateixa situació. El defensor central que té el parell al central ha de ser profund, amb la possible ajuda preventiva, i aquí sí que és molt important que si lateral dret va a la zona central, aquest també ajudi, perquè el lliscament del pivot aquí pot ser més complicat i aquest segon ho té més difícil per guanyar la situació. És important aquesta situació. I aquí jo penso que és el gran debat, no? Com ho fem? Doncs, aquí podem tenir diferents consignes i ho podem veure de maneres molt diferents. Jo sempre, la idea és que surti el defensor central llunyà on està la pilota, perquè si surt aquest, el lliscament del pivot és molt senzill. Per tant, com a consigna aquesta, d'acord? Aquí, una mica això, els parells queden clars, el defensor que està amb el pivot ha d'estar a 6 metres perquè no pugui lliscar per darrere i sempre ho hagi de fer per davant. I situacions que veiem molt habitualment. Una situació de permuta lateral central amb el pivot a la zona central, doncs la defensem igual. Ara tenim aquesta situació aquí, hi ha la permuta, surt el tercer llunyà a la zona on està la pilota. Per què? Perquè aquest jugador, el lateral dret, hagi de començar amb bot o buscant una situació. Aquí hi ha una de Sant Quirze, on obliguen el lateral a començar des de parat i amb bot. La sortida del tercer. Aquí, en Ricard ja surt aquesta situació d'aquí, i aquest tio que ha rebut parat ja ha de començar des d'una situació amb poca mobilitat i amb bot i intentar superar el seu parell, que evidentment li costa més que si ve el lateral a la zona central. Després, el central en pilota. Aquí podríem obrir el debat i canviem d'oponent, no canviem d'oponent. Jo, per exemple, prefereixo que no canviï d'oponent, d'acord? O sigui, si el central ens supera cap a punt dèbil, jo vull que... ens supera no, si marxa cap a punt dèbil, jo vull que aquest jugador el segueixi, i aquest continuï. Altres entrenadors amb altres consignes et dirien no, que surti aquest i fem el canvi d'oponent. Això ja és el que vosaltres veieu que us funciona millor i el que decidiu i creieu en aquest tipus de situacions, no?
Quan el central et pilota, doncs això, davant d'un creuament o lliscament del pivot pot haver canvi d'oponent o no, i sobretot en qualsevol sistema defensiu establir una miqueta els sistemes d'ajuda. Per exemple, en aquesta situació d'aquí veiem que està molt definit el rol del tercer profund i del tercer que està amb el pivot. Ara el pivot lliscarà per darrere del tercer profund i tot i anar una miqueta endarrere aquest jugador d'aquí, el segueix. No allarga la trajectòria del central, per tant, no podem veure com hagués acabat l'acció, però veieu que els dos defensors tercers acaben creuats completament. Per mi, com a entrenador, això en aquest cas és indiferent. Sempre i quan els jugadors ho tinguin clar. Perquè ara baixa tu, ara baixo jo, i en aquesta és una mostra del que pot ser la presa de decisions dels jugadors en el seu moment. Aquest matí ens parlava l'Antonio Rama de preses de decisions i penso que a vegades hi ha coses que no estan establertes, però que el jugador, que és el que està allà i el que ha de prendre la decisió ràpidament, doncs pot fer-ho. I en aquest cas penso que és una molt bona decisió. Aquí ens estan fixant molt i fixeu-vos. Tot i que aquí hi ha aquesta petita ajuda i tenir aquí el pivot i el lateral, doncs aquest 3 decideix saltar a l'imparell, ser profund, quan en principi no li tocaria, però com el seu company ha anat a l'ajuda una mica preventiva en aquest sentit perquè no havia superat, doncs és capaç de sortir i contactar i acabar l'acció, una acció en la qual l'atac tenia superioritat i al final ha acabat amb un cop franc o tornant a jugar a la mateixa acció. I per la meva part, fins aquí és el que us volia exposar del que em va comentar. Doncs fem el canvi de micro i comencem amb la defensa 6-0 amb Erik Pérez. Vaig acabar, oi? Bé, bona tarda a tothom. Mireu, a mi m'ha tocat la defensa dels segons amb pressió a l'imparell. El Pau comentava que ha sigut decisió així aleatòria, cada un li toca una cosa, però jo he tingut sort. He tingut sort perquè precisament jo aquesta forma de treballar el 6-0 me la crec, i a més la treballo. Per tant, jo enfocaré la meva petita aportació aquí des del punt de vista de... Us posaré un vídeo on hi ha una sèrie d'accions que jo crec que es reprodueixen pràcticament la gran majoria, si més no les que jo he vist, la gran majoria de situacions que es poden donar en un partit. I després us faré una mica de reflexió personal del per què jo trobo que és una bona forma de treballar, sense que pretengui ser excloent respecte a les altres dues formes. Entre altres coses perquè jo considero, el Pozo parlava de formació, ha parlat unes quantes vegades de formació, jo, com que també vinc d'aquest món de la formació i me la crec, penso que no hem d'excloure res. És més, jo crec que de fet, tot és una evolució d'allò mateix. El 6-0, cadascú ho podeu treballar d'una forma absolutament diferent, però li podem intentar trobar tots alguna variant més sempre a tot. Jo penso que això, a més de ser bo per l'equip, perquè té un bagatge tàctic, en aquest cas defensiu, més ampli, és bo perquè a nivell de formació dels jugadors els estem donant moltes eines perquè les posin en pràctica en funció de què passa en cada moment dels partits o com resolc jo cada situació d'un partit. Poso... Si el trobo... Hi ha una part de l'acció i després està repetida lenta perquè puguem... Una de les principals situacions és la sortida a l'imparell del segon per
tallar la situació de joc, és a dir, per fer falta. Falta, el central no mira, perd una mica de camp visual i no veu que ve el defensor. Aquesta situació exactament igual i aconsegueixen fer falta. O sigui que el joc s'atura. L'objectiu ha complert del tot. La mateixa situació que hem vist a la primera acció. El jugador que està al centre perd un moment de vista o enfoca el camp visual seu només endavant i en el moment que surt el defensor aconsegueix aturar. Aquí exactament igual. Aconsegueixen aturar el joc, tot i que aquí hi ha la passada és fora, per tant el joc s'atura, no hi ha continuïtat. Tot aquest bloc són situacions en les que el joc s'acaba aturant. Per tant, l'èxit de la defensa de la sortida de l'imparell és total. Hi ha una altra variant en la que el defensor que fa la pressió de l'imparell no aconsegueix tallar, no aconsegueix fer falta, però sí que obliga a modificar l'acció d'atac. Probablement en aquesta acció, probablement no, segur, en aquesta acció l'objectiu no era fer el fly, però com que em quedo sense la possibilitat de passar al central perquè hi ha la sortida de l'imparell, el jugador atacant ha de prendre una decisió probablement no preparada que li acaba portant a cometre una errada. Aquí provoca un passe més ràpid al compte pensant que l'imparell realment es faria quedant-se amb el central, en canvi el segon és capaç de tornar al seu lloc. Per tant, modifiquem la primera intenció de l'atac, que exactament igual, la intenció era fer el passe, el lateral ha hagut d'iniciar amb bot contra el defensor sense aconseguir cap mena de desequilibri. Hi ha la intenció del passe, com que no puc, ja comença votant sense cap mena de perill. Una altra opció que ens trobem, que aquesta defensa pressionant l'imparell dificulta la continuïtat. En aquest cas, és veritat que la juguen molt bé a continuïtat, però ja els obliguem a fer un passe més, i a més un passe que ha de ser un passe ràpid, que és un passe que és molt probable no acabar fent-lo del tot bé, que té un alt percentatge de possibilitats d'errada. Al final l'avantatge que aconsegueixen tampoc és... Una altra opció quan hi ha la sortida d'imparell és no aconseguir èxit directe, per tant obliga algun dels meus companys a haver d'actuar. I a la sortida d'imparell hi ha tant aquí, tant l'exterior que punxa ràpidament al segon com el central que també respon a aquesta sortida a l'exterior, col·laboren en aquesta acció. I a la sortida de l'imparell no aconsegueixen fer falta, l'exterior surt, obliga el passe ràpid, però el tercer va ràpidament a l'ajuda. Per tant, hi ha aquí un treball col·lectiu molt important. I el que sembla que és l'últim que podem trobar és les situacions que obliguen a la precipitació de l'atacant. La precipitació del defensor que surt. Són errades dels defensors. Errades del defensor que surt abans d'hora, surt a destemps, surt quan el central té tot el camp visual, és capaç de veure què passa. Són situacions errònies en aquest cas, per part del defensor. Evidentment, en aquestes situacions
les sortides de diferents, el que provoquem és deixar molt espai lliure. Si la sortida no es fa bé, tenim un alt percentatge de possibilitats d'equivocar-nos. Si la sortida no és contundent, no obliga a rectificar l'atacant, hi ha massa espai com perquè pugui ser efectiu. Una sortida aquí a mitges, no acompanya cap dels companys, la solució per l'atac és bastant fàcil. No és una defensa definitiva, és una defensa que busca una falta d'atac, que podem discutir si ho és o no, però en tot cas no la piten, per tant no ho és, i no s'atura el joc, no hi ha resposta dels companys, per tant tampoc és una situació bona. Un cop vist el vídeo, jo com a reflexions personals meves, que em vaig anar apuntant totes les coses que a mi m'agradaria poder comentar, me les vaig apuntar sobretot perquè no m'agradaria deixar-me en cap. Jo sempre he pensat que és una forma de treballar el 6-0 difícil perquè és una defensa molt activa i molt exigent físicament. Jo no ho exclouria, o sigui, jo no em decantaria per una forma o una altra en funció dels jugadors. Jo he sentit moltes vegades, no, és que amb els meus jugadors, parlo de formació, no parlem d'èlit, perquè en equips d'èlit són pocs. Un. Per tant, sembla que no hi ha ningú més que estiguem a l'èlit, estem tots a la formació, per tant ens ha d'interessar treballar a tots, independentment de quins jugadors tinguem, ja si és més alt, més prim, més gruixudet, més baixet, o més ràpid o més lent. Si pretenem que els nostres jugadors en sàpiguen jugar, en un futur no gaire llunyà, els haurem d'ensenyar moltes coses. I evidentment els ensenyarem i al principi no les hauran fet, però potser d'aquí un temps les acaben fent i el Pasquil fitxa. Per tant, jo crec que és una forma de fer molt exigent, comissió de Pasquil, molt exigent i que requereix un nivell de coordinació brutal entre els diferents defensors. Per tant, és un sistema que s'ha de treballar molt i molt bé, perquè hi ha moltes variants, tant de, ho hem vist en el vídeo, si faig falta, si no faig falta, si robo la pilota, si no robo la pilota, si no faig falta, quin company respon a la meva sortida. Tothom ha d'estar pendent de realment si aquesta sortida és efectiva o no és efectiva, per donar, resposta i que sigui efectiva a l'errada o no errada del meu company. Tothom ha d'estar amb un nivell de coordinació bastant important. Jo crec que és l'evolució, podria ser l'últim pas evolutiu de poder treballar la defensa de la pressió dels parells als segons o fins i tot dels tercers també als parells. Entre altres coses perquè em fa l'efecte que és un sistema una mica més exigent a nivell coordinatiu, a nivell de col·lectivitat. Jo crec que la base de l'èxit d'aquesta defensa, o sigui, l'objectiu principal hauria de ser intentar alterar, modificar la intenció de joc de l'equip ofensiu. Es pot fer de moltes maneres. Evidentment, el principal objectiu hauria d'intentar ser robar la pilota. És el més fàcil, robo la pilota, me'n vaig a un atac, faig gol i s'ha acabat. Això no té més història. Però l'important és obligar l'atacant a estar pendent de, hòstia, ara em surt el defensor, ara no em surt, i referent a això, ara em surt o no em surt, hi ha una cosa molt important. Si aquest tipus de defensa el sistematitzem, és a dir, el faig sempre, estic donant tanta informació a l'equip contrari que ja estarà preparat per buscar-ne les alternatives. És a dir, jo crec que és una forma de treballar que hem d'anar seleccionant moments en els que l'he de fer. Jo crec que és quan realment és efectiva una forma de treballar, o sigui, un sistema defensiu
o qualsevol acció que escollim és quan és sorpresiva, és quan no se l'esperen, és quan realment és el moment. Doncs diem, és el moment, doncs en aquell moment s'ha de fer, no de forma habitual, perquè l'acabem fent com una cosa automatitzada i llavors ja no hi ha el punt de sorpresa respecte a l'equip contrari. Deia, l'objectiu principal, jo penso que ha de ser, a part de modificar, l'objectiu principal ha de ser, en aquesta sortida d'imparell, robar la pilota, però també obligar l'equip atacant a jugar una miqueta més enrere. Hi ha equips que juguen molt a prop, si la defensa no és profunda, juguen molt a prop, que la pilota els hi corre molt i que després als defensors els hi costa arribar. Tenim defensors que són molt grans i que les trajectòries laterals potser els hi costen una mica més. Doncs, sobretot els tercers, potser amb aquestes petites sortides, aquestes dissuasions, ja no cal que sigui sempre a tallar la pilota, ja no cal que sigui sempre a fer falta, potser una vegada s'ha fet falta, potser una altra vegada surto per intentar tallar la pilota, però potser un altre, el meu únic objectiu és que el central no rebi, primer, atacant en carrera i rebi el més lluny possible de 6 metres. Què estic aconseguint amb això? Doncs que els meus tercers estiguin potser una mica més tranquils. I els doni temps de bascular cap a la zona de pilota. Els protegim també per intentar evitar el possible o probable joc central pivot en el cas que hi hagi un equip que domini aquesta parcel·la del joc. Una cosa també molt important que aconseguim amb aquestes sortides de l'imparell, ralentitzar el ritme de circulació de la pilota. Aconseguim evitar que la pilota corri. Per tant, si és un equip acostumat a jugar d'aquesta manera, els hi estem, un altre cop, repeteixo el que he dit al principi, modificant la forma de jugar. Els estem obligant a jugar una mica més lents. Per tant, al nostre equip a nivell defensiu això ens dona uns segons, unes centèsimes, si com vulgueu, de més per poder arribar allà on volem estar. Ja he dit abans que era un sistema que requeria d'una gran despesa física, perquè és el treball dels segons i tant dels tercers com dels jugadors, tant dels exteriors que han de potser sortir a 12-14 metres, els hi exigeix molt. Per tant, s'ha de poder treballar molt bé. Vaig ràpid, que m'estan apretant per aquí. Hi ha una cosa fonamental que és el moment de la sortida. El moment de la sortida del segon a l'imparell. És evident que per buscar la perfecció en aquest moment de la sortida ha de ser quan jo veig que, primer, el central perd o minimitza el seu camp visual, és a dir, la sortida del segon és d'una banda, jo soc el central i estic mirant només aquí passa la pilota sense saber què ve o què no ve. Aquest és el moment ideal per buscar aquesta sortida. I per últim, acabo ja, com deia abans, per mi, el principal objectiu ha de ser, jo el graduaria així, robar la pilota primer, seria ideal, no aconsegueixo robar la pilota, fer falta, no aconsegueixo fer falta, dificultar al màxim possible la següent passada de continuïtat. Totes aquestes coses, evidentment, són del segon aquest que surt. I més enllà d'això, l'ajuda de l'exterior, en primer lloc, per intentar buscar el passe, si es podeix, que ja ha de ser una sortida així dissuasòria també, per intentar buscar el passe central-lateral, si es produeix, o també, de l'exterior, buscar entorpir una miqueta el passe central-extrem. I per últim, també molt important, l'ajuda del tercer, del defensor tercer, que ha de ser anar a tapar l'espai que l'exterior deixarà lliure en el cas que hi hagi la pressió directa al lateral. Són reflexions meves, després si podem les discutirem entre tots i en tot cas gràcies per escoltar-me. Doncs moltes gràcies, Lorenzo. Fem el canvi ràpid d'ordinador amb el Fernando per sentir la tercera opció.
solo empezar, ¿no? Ja? Sí, m'escolta? Bona tarda. En primer lloc, us demano disculpes perquè jo em sento una mica més còmode explicant en castellà. Com veieu, puc parlar català, però sobretot perquè segur que tindria moltes faltes d'ortografia en català, amb la qual cosa, si no hi ha cap problema, continuarem en castellà. D'acord? Si hi ha qualsevol pregunta, evidentment respon en català. Bé, us proposo, amb el poc temps que ens deixa el jefe, us proposo una manera diferent de fer aquests 15-16 minuts, perquè nosaltres estem aquí molt poc temps, però vosaltres porteu tot el dia aquí i com a entrenadors també hem de canviar la rutina, no només a la pista, sinó aquí també. Amb la qual cosa farem una mica diferent. Veurem un vídeo, jo callaré, no diré res, després farem una mica de teoria. Hi ha molts conceptes que coincideixen les tres xerrades, ja ho creu. A mi em toca la pressió dels segons als seus parells. I buscant, hi ha un equip que és un clar exemple d'això, entrenat per un entrenador espanyol, el Juan Carlos Pastor, que des de sempre ja a la seva època a Valladolid ho feia, i el Seguet, el seu equip, que afortunadament tenim molts partits, podem veure molt clarament. Amb la qual cosa, de moment us deixo amb el vídeo, dura 1 minut i mig, jo callaré, no faré res, no pararé, no diré res, i després 4 o 5 conceptes, espero que clars, del que és, què busquem, quins problemes en podem tenir, i després continuem. Pic Seguet contra l'esquerra. Ja veieu que no és continuat, són talls de vídeo. És un altre partit contra el Paris Saint-Germain. Bé, jo no he dit res. Hem vist minut i mig de vídeo i ara passem una mica a la teoria. Bé, objectius. Continuo en català, igual. Serà en castellà i estalvio les faltes d'ortografia. Lorenzo? Molt bé. Ja està content. Objectius.
Impedir que el lateral rebi la pilota del central. Interrompre el ritme o velocitat o la sistemàtica de l'atac. Hi haurà algun de vosaltres que digui jo crec que estic d'acord només amb la primera o només en la segona. La primera seria defensa mixta. O no. Depèn si puja molt o no puja. Però el que crec que si no és una defensa 5 més un mixta, evidentment, per molt que fem pressió, sempre a lateral hi haurà un moment que rebi la pilota. No podem obligar tota l'estona, tot el partit, a que no rebi la pilota. Per tant, per aquesta raó, m'ha semblat coherent posar les dues. Intentar que no rebi moltes pilotes al lateral, després veurem per què, i interrompre o bé el ritme, la velocitat de l'atac, o bé la sistemàtica. O sigui que estem davant d'un equip que tot comença en sistemàtica, molt poc joc lliure, amb la qual també pot ser beneficiós. Necessitats de la defensa. Claríssim. La primera, dissuasió dels segons defensors. Claríssim. Molt amunt, no molt amunt, depèn. No és el mateix jugar contra el Mikkel Hansen, com hem vist al Paris Saint-Germain, que jugar contra l'altre lateral, o vosaltres, molts de vosaltres, si esteu en categories de base o en sèniors, no de Champions League, potser no hi ha laterals d'aquesta qualitat i podeu pujar molt, però després hi ha unes desavantatges darrere, que les veurem ara. Però, evidentment, dissuasió dels segons defensors. Molt bon i difícil, diria jo. Treball dels dos tercers, dels dos centrals, contra el central i pivot. 1 contra 1 o 2 contra 2. Difícil treball, perquè sembla que quan parlem de la pressió, només l'important sigui el que fa la pressió. I no, la resta també és molt important, ja ho ha dit el Lorenzo, en aquest cas. I els altres actors, atenció a l'exterior, no he posat, però buscant tota la informació del Segre, he vist 2 o 3 gols d'alguns equips que en aquest cas havia pujat molt el Jorge Maqueda, que li agrada molt pujar, i l'extrem sense pilota ha fet un desdoblament, ha rebut el central i ha aconseguit gol. Amb la qual no ens centrem només en la dissuasió dels segons, que és el que li posa títol a la xerrada, sinó també a les altres peces de la defensa. Bé, problemes que tenim a la defensa, que ens podem trobar. L'error, evidentment, del segon defensor. Anem una mica per al mateix ordre. El defensor, que com deia el Lorenzo, fa una pressió, puja i només està mirant la pilota que s'oblida del seu atacant, o que només està mirant el seu atacant i després tenim problemes per l'ajudar darrere. Amb la qual cosa, primer problema, que superi o bé a punt fort cap al centre o bé sortint molt i ens guanyi, com dient col·loquialment, l'esquema. Ay, amigo. ¿Pero presiono si tengo pivote o no presiono? Yo diría que sí. Ho veurem després. Jo diria que sí. ¿Cuánto? Depende. Depende que sea lateral, depende que nos interese. Depèn. Però d'inici, per què no? Ja veurem. Ho hem d'entrenar. Però ja veurem. Jo crec que sí. O de vegades sí, de vegades no. Perquè la teoria aquesta és molt fàcil. Després ho hem d'entrenar. Però després, el nostre model de joc en defensa és un, però sobretot, com deia l'Antonio Rama aquest matí, quan no tenim informació a partits de competicions locals, no tenim vídeos, no tenim quasi d'informació, hem d'esperar 5-10 minutets a veure com ataca l'altre equip, per veure què hem de fer en defensa. En vídeos és una mica més fàcil, amb aquests nivells. Depèn de qui equip tingui davant, podria fer més o menys, de més o de menys. Però, la meva opinió, perquè és de defensar aquesta tesis, pressiono si tengo pivote en zona? Per què no? Ho veurem després. Sobretot, jo haig de pressionar, però no em puc oblidar d'ajudar els centrals defensius, si no, maldita la gracia. Salimos en los segundos, pero nos empiezan a meter goles por el centro. Ayudamos un poco al portero, por lo tanto, un coladero no puede ser. I sobretot, per mi, no puc ser indecis. Surto, no surto, però amb decisió. Valents, amb decisió. Més o menys, però amb decisió. Perquè tots, els del costat, hem vist la feina dels segons, la feina dels centrals, els problemes que poden tenir, els exteriors. Tothom hem de saber, després d'haver-ho entrenat molt, què farà el teu company.
que no em vegi dubtant, perquè si jo dubto, sóc indecis, se'n va Norris tota la defensa. Vaig una mica ràpid, perquè no tenim molt de temps, sinó... Petites victòries per la defensa, important. El lateral no rep sempre, ja he dit, no és un 5, és un mixta. Sempre rebrà una pilota, però intentar que rebi les mínimes. Per això fem aquesta pressió. Lateral no rep sempre. El lateral, quan rep, hem d'intentar que no estigui a la distància correcta, la còmoda per ell. Per això fem aquesta pressió, perquè s'ha de buscar la vida. Bueno, no hi ha tants jugadors que siguin igual de bons quan estan molt lluny que quan estan a prop, que es busqui la vida, posem-li dificultats. El lateral, que se'n vagi de la seva zona. Evidentment que tots els jugadors, sobretot a l'EM, amb aquests 2 vídeos que hem vist, juguen molt bé els laterals al centre, però no és el seu lloc específic, no és el seu lloc natural. No hi ha tants jugadors que juguin igual de bé al seu lateral que al central. I sobretot si parlem dels carrers. El central, que no jugui còmode. Per què? Perquè si el segon l'estan pressionant, un dels objectius és que el central tingui problemes, que no sàpiga si pot començar la 1 o la 2, azul, codo, mano, la sistemàtica de l'equip. Això de que pari perquè el Jorge Maqueda està sortint i no tinc un passe clar, a mi ja m'està incomodant, jo ja no estic còmode jugant. El central sempre o moltes vegades ha d'iniciar l'acció d'atac ell. Ho veurem en el vídeo. Moltíssimes vegades ha de començar ell, perquè no té aquest passe fluid, amb el qual va avançant el partit i el central es cansa més, sense dubte, amb el qual ja estem guanyant una altra cosa, paral·lelament. I la mateixa raó que hem dit aquí, el central també ha de canviar de posició, perquè quan s'ha de buscar la vida per ajudar el lateral i li dona un encreuament o el que sigui, si la pilota li torna, el central està jugant de lateral. I, evidentment, el central juga millor del central que el lateral, per això és central. Amb la qual són petites victòries que quan sumen, quan acaba el partit, el Lyon s'ha donat 1, 2, 3 gols i amb aquest nivell no es guanyen molts partits, excepte el bàsquet, afortunadament, que està guanyant de molts, quasi bé tots no es guanyen els partits de tants gols. Amb la qual aquestes petites victòries al final et donen que el partit pugui caure al teu cantó. I si ens anem als extrems, evidentment, si els laterals tenen problemes i els centrals tenen problemes, els fem canviar de posició i tot el que hem dit, no hi haurà un joc fluid d'atac que permeti llançar còmodament els extrems. Per què? Perquè el joc estarà tot més parat, més bloquejat, no amb la velocitat. I si això ho aconseguim, evidentment, els extrems no els arribaran tantes pilotes en una situació còmode per llançament, i ja sabem que els jugadors es cansen de no rebre quan reben una pilota llançada. Això són els extrems. Molt bé, fins aquí heu vist que he anat ràpid, he volgut ser clar, concís. Fins aquí una mica la teoria i ara veurem el mateix vídeo, que és el que us volia ensenyar. Veurem el mateix vídeo. Ara me cago. Veurem el mateix vídeo i ara sí que el podem anar comentant, si voleu. Aquí ja tenim a dalt el Kalman, que ja està, veieu, el central ja no està jugant còmode. El Jorge Maqueda, que ja està sortint aquí, ja no còmode. Han necessitat un encreuament, tenim un lateral dret jugant al centre, que no és la seva situació natural, ja no es troba còmode. El lateral aquest s'ha quedat sense espai, perquè no ha anat a l'encreuament. El Kalman ja està sortint allà, però ajuda. Quan sortim? Ja veurem. Però jo he d'ajudar.
I aquí ajuda, i arriba. El Maqueda està dalt, aquí, i té pivot, i pot sortir. I està sortint. És un tema d'entrenament, de bona comunicació, però està sortint, I mira, i no hi ha hagut passe al lateral. Evidentment s'ha d'entrenar, tot s'ha d'entrenar, Tot s'ha d'entrenar. Però canvies distàncies i ja no és el mateix. El Maqueda que està aquí... Veieu? L'atac no està còmode. El Jorge continua, però i tenia el pivot al seu cantó, Ja no és el mateix. Dos contra dos, treball que hem dit dels dos centrals, el lateral que l'han de canviar de posició, ara l'altre canvi de posició. Lateral dret al centre, no és el seu lloc natural. Un altre encreuament, perquè en el 2 contra 2 el bloc central és dur. Jugador esquerrà lateral dret al centre. Jo tinc un avantatge, he posat els que han sortit bé. Hi ha molts que no surten bé, evidentment, perquè si no l'altre equip estaria zero. Però a mi em tocava posar els que han sortit bé. Bé, per acabar ja. jo sempre que em criden per parlar, per xerrar de la defensa, sempre poso el mateix. No sé de qui és aquesta frase, però m'alegro que s'organitzi el 6-0 com a tema, perquè evidentment hi ha hagut una evolució molt maca cap endavant. Repeteixo, no sé de qui és aquesta frase que posaré ara, me la va donar el Manol Montoya, seleccionador actual de Romania, però m'agrada molt, sobretot per la base. Malauradament, aquesta defensa 6-0, que pot ser una gran defensa, moltes vegades es converteix en la defensa dels entrenadors grandios. Per això estic tan content que aquí hi hagi 3 maneres diferents, però totes valentes, totes cap endavant. Perquè moltes vegades 6-0 en la línia, entrenador gandul. I com diu aquí, ja se sap, entrenador gandul, jugadors ganduls. D'acord? Em quedaven 3 minutets, però ho deixem aquí. Gràcies. Moltes gràcies als 3. No hem acabat la taula rodona, ara és el vostre moment. Si voleu fer preguntes sobre qualsevol de les 3 propostes que haurem fet, preguntes, suggeriments, coses que no heu vist clares, coses que vosaltres tornessin a explicar. Ara és el vostre moment, tenim un quart d'hora per vosaltres. Si no, jo us hi proposaré una activitat que ja us fet abans, però no us ve molta gràcia. Un cafè. Teniu preguntes? Qui tregui el gel? Algú? No? Doncs passem a l'activitat. Mireu, la pregunta o la proposta és molt senzilla. Heu presentat 3 propostes molt diferents, partint sempre d'una base de 6-0. M'agradaria que el Sergio li posés problemes al Lorenzo, que el Lorenzo li posés problemes al Fernando i el Fernando li posés problemes al Sergio. No sé si m'explico. Que el Sergio li preguntés al Lorenzo els seus punts febles de la defensa dels parells del centre. Yo te cambio. ¿Le puedo poner problemas a Lorenzo? Tú siempre le pones problemas. Domingo hablamos. Gracias, es que el domingo va a estar conmigo con la selección catalana absoluta y Te los pondré yo. me los pondrás tú. No, porque es curioso, ayer me pasó me divertí mucho. Ayer estuve viendo un partido de División de Honor Plata femenino de 2 equipos catalanes. Uno de ellos, el entrenador está aquí. Fue un partido bonito porque, casualidades de la vida, un equipo hacía defensa 6-0 con presión en los impares y el otro equipo hacía defensa 6-0 con presión en los pares. Y yo estaba sentado viendo el partido y decía, mira, si tengo la chaca de metal aquí. Estaba precioso el partido. ¿Por qué digo esto? Porque el entrenador que jugaba contra el equipo que hacía defensa a los impares
jugó, espero no haberme equivocado en la observación porque está aquí delante, jugó la gran mayoría del partido con 2-4 en ataque, con doble pivote. Evidentemente yo ahora no sé si es porque no tenía más primeras líneas, porque tenía lesionadas o porque es su manera de jugar o porque preparó muy bien el partido. A mí me pareció fantástico verlo. Primero porque no es habitual verlo, tanto tiempo jugando en doble pivote. Pero además porque creo que sorprendió al otro equipo que hacía defensa a los impares. Incluso creo que hubo muchos momentos que ese equipo, al no poder hacerla porque se encontraba con dos pivotes, le puso en problemas. Que surti, sisplau. No, vale, això és com ho dit del públic. Clar, jo ni vaig veure el partit ni sé a què es refereix, però és igual. Doble pivote contra defensa. Tinc una gran facilitat per respondre a altres coses que no tenen res a veure. La pregunta qual és, Fernández? A veure, en tot cas, jo crec que la pregunta que ell fa reafirma una de les coses que jo he dit, que és que la defensa no pot, sota el meu punt de vista, no hauria de ser mai sempre igual, és a dir, agafar aquesta sistemàtica perquè se suposa que pretenem que les accions que nosaltres fem en defensa siguin sorpresives en situacions com les que parlàvem de la defensa a l'imparell. Evidentment, si jo sé que l'equip contrari sempre fa això, tinc molt marge per poder plantejar-me com puc fer mal. Jo penso que això és, entre moltes cometes, relativament senzill, que no ho és. Però, a més, jo ara em carregaré una mica, ja sé que no em cridaran mai més, però em carregaré una mica el plantejament del Pau. Jo és que no em crec punts febles de cap ni del que ha proposat el Pozo, ni el que proposa Fernando, ni tan sols el que proposo jo. Per què? Doncs perquè és un pas més en la formació i és un contingut més que els donem als nostres jugadors. Tenen punts febles? Bueno, poden tenir errades, però és una continuïtat en el treball. Té algun punt feble la finta a punt fort? La finta a punt feble? La finta en gir? No, les fem, les ensenyem i ensenyem al jugador quan les poden fer. Això a nivell individual, a nivell col·lectiu defensiu. Jo crec que als meus jugadors els he d'ensenyar el que ha explicat el Pozo avui, que ho intento, una altra cosa que me n'en surti. El que jo he explicat, que també ho intento, no sé si amb molta sort, i el que ha explicat el Fernando, que també ho treballo. A partir d'aquí, jo busco la variabilitat de la meva defensa precisament perquè no passi això, perquè no vingui el que no sale i em foti dos pivots i em foti en l'aire en la meva feina. Ets tu? He vist un que s'aixecava, no? Vale. ¿Te he respondido? Sí. Vale. Ara què? Ja que m'has desmuntat l'activitat, Perdó. i en 10 segons, hi ha alguna pregunta que ningú li està passant aquí a l'entrenador? Aquí es posava, Sí. està allà, s'està amant. Jo no ho he dit per respecte, si vol... Ja ha dit moltes dades, el Sant Quirze o Anna, si era dir. Dani Lara. El portava el Dani Lara, que va estar allà.